Crec que és important per la parròquia, en primer lloc, perquè la parròquia amplia el seu servei als feligresos, amplia el seu servei a l'Església. La parròquia dona un servei més. Per tant, és important per la parròquia, però és important pels qui assistim a la parròquia, pels qui anem a pregar a la parròquia, a l'Església, al temple. És important pels feligresos i les feligreses, és important pels cristians i les cristianes, perquè, en definitiva, unim a la que és la casa comuna de tots nosaltres, allà on ens reunim, allà on celebrem les nostres tradicions religioses, i unim aquesta nova possibilitat de compartir aquest espai que compartim mentre vivim, compartir-lo també amb els nostres morts, amb aquells que ja no estan físicament amb nosaltres. En un primer moment semblava que no acabaven d'entendre molt bé el sentit d'aquest columbari, segurament perquè no coneixen prou bé quina és la posició de l'Església en quant a la cremació. Justament, si hem facilitat també aquests espais a les diferents parròquies de l'arxidiòcesi, és també responent a una crida del Sant Pare Francesc, que va demanar que, en la mesura del possible, les cendres dels difunts reposin en llocs sagrats. Els feligresos, normalment, la majoria, viuen a prop de la parròquia i tenen l'oportunitat de visitar sempre que volen i, si volen, diàriament la parròquia i, per tant, visitar els seus difunts sempre que volen. El cementiri sempre queda més lluny, és diferent, és una altra opció. Hi ha la possibilitat també de recollir-se, de seure, de pregar, de parlar amb els nostres difunts, amb les persones que hem estimat i que estimem i que ja no estan físicament amb nosaltres. Podem estar davant d'allà on reposen les seves cendres, d'on reposa el seu cos, i podem pregar per ells, pregar-los a ells i pregar al Senyor per ells i per tots nosaltres. Destacaria que s'amplia la vida de la parròquia. Destacaria que la parròquia no pot ser un lloc estàtic. La parròquia té que donar vida a les necessitats dels qui la conformen, dels qui la configuren. I això també va canviant al llarg dels temps, al llarg de la vida. Hi ha hagut èpoques on la parròquia ha tingut una activitat més social, ara també té activitats socials, però no exactament les mateixes, i en aquest cas, en el cas del repòs dels morts, com he dit abans, es recupera una activitat que ja era pròpia de les parròquies, que ja formava part de la vida parroquial, que era acollir els morts. La parròquia és un espai viu, és un espai de vida cristiana en permanent evolució. La base és una, que és el Crist, és Déu, però la parròquia és, diguem-ne, una forma de vida que evoluciona contínuament. Ens adaptem als moviments dels temps i estem, en definitiva, recuperant un espai que és el de la mort, que ja havia format part de les parròquies, ja havia format part de les esglésies, i al segle XVIII, per qüestions sanitàries, es va eliminar, es van traslladar als cementiris fora dels límits de la ciutat i, per descomptat, dels límits de la parròquia. Ara, gràcies a la cremació, recuperem aquesta possibilitat que els morts puguin reposar a la seva pròpia parròquia. En el meu cas concret és la segona experiència amb Coral Memorial i sempre és una experiència interessant. És molt interessant veure com podem adaptar una part del propi temple, de l'espai de la parròquia, a les necessitats dels qui formen la parròquia, de la gent, del poble. En aquest cas, un espai dedicat a les cendres dels difunts.
És una experiència interessant, col·laborem amb molts professionals de diferents àmbits, tant de l'arquitectura com de la litúrgia, com de les tècniques, i en el meu cas ha sigut sempre una experiència interessant i agradable.